Número 1. Plastificar los libros para así hacerlos más resistentes y más duraderos. Número 2. Calificar. Si ves alguna incidencia en alguno de tus libros, trata de avisar a algún profesor para que no te culpen a ti de ello. Número 3. Está prohibido subrayar los libros con otra cosa que no sea el lápiz. Si llegas a hacerlo, podrían obligarte a comprar otro. Número 4. Utiliza el lápiz. En caso de que quieras subrayar, utiliza el lápiz flojito para que sea posible borrarlo cuando los devuelvas. Número 5. No perder los libros. Debes estar al cuidado de no perderlos para luego no tener que volverlos a comprar con tu dinero. Número 6. Dejarlos como nuevos. Cuando acabe el curso tienes que borrar todo para que así el siguiente alumno los encuentre tal y como a ti te los dieron. Bon dia, avui l'anem a fer una entrevista a Manoli, que és la responsable de la xarxa de llibres. Primera pregunta, és la primera vegada que has proposat aquest projecte o l'havies fet ja a altres instituts? No, és la primera vegada que se fa aquest projecte i vàrem començar-lo perquè en realitat el projecte ve de la conselleria i ens va semblar des del primer moment que era molt bona idea, me va semblar que podia estar molt bé i ser molt útil per a l'institut, per als alumnes i per al medi ambient també, i llavors vaig posar-me a pensar en ella i a pensar-lo en els companys. L'heu aconseguit, ha tingut molt d'èxit. Segona pregunta, alguna vegada ha ocorregut alguna incidència a algun llibre que ha estat amb algun alumne? Bé, la veritat és que en principi, de forma general, no hi ha massa incidències per a considerar el volum de llibres que tractem, que estem parlant de que més de 200 alumnes pertanyen a la xarxa i cada alumne potser té 7 llibres, el qual és un muntó de llibres. I normalment no hi ha massa incidències. Hi ha alguna, per exemple, d'algun alumne despistat que ha perdut un llibre, o ara que acaba de baixar de classe, per exemple, un alumne ha tallat un tros del llibre i se l'ha menjat. Però això és una cosa superestranya que, en fi, que normalment no passa. Tercera pregunta, creus que els alumnes compleixen les normes dels llibres a la perfecció? Bueno, a la perfecció no fem quasi ninguna cosa, però la major part d'alumnes sí que el compleixen tot i la veritat és que fer les tasques de la xarxa està resultant fàcil perquè els alumnes ja cada vegada saben millor què han de fer, els llibres estan tots folrats i sí que estan complint el que toca. Jo penso que tampoc ratllen els llibres, tenim llibres ratllats perquè en el seu origen ja estaven ratllats, però jo penso que normalment ara sí que hi ha una consciència de que no s'han de ratllar, de que s'ha de tindre cura d'ells. Jo penso que estan fent molt bé. Quarta pregunta, alguna persona del teu entorn te va ajudar amb la idea o va ser únicament la teva idea? La veritat és que la idea ve de la conselleria. El que passa és que jo crec que van ser els primers en aplicar-la
i hauria estat impossible sense el recolzament dels altres professors. Per exemple, Maria Àngeles està treballant des del principi al final i hi ha altres professors que formen part d'una comissió de la xarxa Llibres, com Maria José, Fina, Eva i més professors, Vicent Escrihuela, Empar, i no sé si me deixaré algú, però vull dir, hi ha una comissió de professors, també de pares, que estan en la xarxa. I a més d'això, els professors de les tutories, quan arriba el moment de replegar els llibres, han de col·laborar. Si no col·laboraren els professors seria absolutament impossible, perquè són moltíssims llibres i molts alumnes. Cinquena pregunta. Pots explicar-nos breument l'objectiu de la xarxa Llibres? Bé, jo penso que hi ha diferents objectius de la xarxa Llibres. Per una banda, és que és una manera de que la gent tinga gratuïtament els llibres, que és una cosa que és en la llei, com que l'ensenyament ha de ser gratuït. I clar, gratuït no és del tot si tu no pagues matrícula els deberes, però has de pagar el material, tenint en compte a més que el material que utilitzem, els llibres, el preu dels llibres d'un curs, per exemple, per a un alumne està valorat en 270 euros. Que això per a una família que econòmicament no vaig molt bé, són un munt de diners, i més si té més d'un fill. I per una banda, la qüestió econòmica per a les famílies. I per altra banda, a mi me sembla que per al medi ambient és molt important perquè estem reciclant i reutilitzant sobretot, i això fa que no consumim tant de paper, no s'ha de tornar a refer el llibre o a imprimir-lo, i jo penso que són molts diners estalviats, no solament per a les famílies, sinó per a l'economia en general del país. I a banda de que en el medi ambient no s'han de tallar tant d'arbres, i a més jo penso que estem en un món en què cal ser respectuós en el medi ambient i sobretot jo penso que el món en el que vivim ja no suporta més el consum que nosaltres fem. O sigui, això d'usar i tirar penso que ja és impossible, i penso que sols ens queda, penso que és l'única possibilitat, reutilitzar, i si no se pot reutilitzar, reciclar. I jo penso que aquesta és l'educació que hauríem de donar als alumnes i tenir nosaltres també. Totalment d'acord. Avui he ajudat a moltes famílies. Sisena pregunta. Hi ha alguna norma que vulguis que es complisca especialment? Sobretot ser respectuós en els llibres, perquè els llibres són de tots. I aquesta idea de que compartim els llibres i en això estalviem tots els diners i és bo per a tots, cal respectar-los, perquè després de tu ve un altre que utilitzarà el llibre i té dret a tindre un llibre en bones condicions. Jo penso que si tot el món aplicara això, tindríem uns llibres que ens durarien molt de temps i estarien molt bé. Ja hem acabat i moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.